Des de l'Era de Cultura de l'Ajuntament de Tarragona han engegat un projecte, el FAM de Tarragona, dintre del qual trobem una iniciativa que és aquella en la qual diferents blocs tarragonins fan recomanacions culturals. Doncs bé, ara és el torn de la Batcova i us faré 3 recomanacions, que com no podia ser d'una altra manera, estan relacionades amb el món del còmic. La primera d'elles és la revista de l'Heròpolis, una revista autoeditada pel col·lectiu del mateix nom i que es publica de manera ininterrompuda des de l'any 2005. El darrer número que podeu trobar és el número 60, publicat el Sant Jordi passat, i del qual encara podeu trobar algun exemplar en paper a la Capona o al Tarraco Còmics. També podeu consultar i llegir la revista en línia a deliropolis.com, ja sigui descarregant la revista o també la podeu llegir en línia. La segona recomanació que us faig és la Setmana del Còmic de Tarragona, unes jornades d'estudi de l'art seqüencial que es porten celebrant des de l'any 2008. L'última edició, la 6ena, es va celebrar al novembre de l'any passat. Què hi podeu trobar a la Setmana del Còmic? Doncs conferències, ja sigui d'autors estudiosos del còmic o de mateixos dibuixants o guionistes de còmic. També hi trobeu projeccions de pel·lícules, totes ja relacionades amb el món del còmic, i exposicions. En aquests moments, el col·lectiu d'Heròpolis està preparant la que serà la 7ena edició que es durà a terme aquest any. I per últim, la tercera recomanació que us faig des de la Batcova és la revista Quesse, una revista d'història, ciències socials i cultura editada pel Cercle d'Estudis Històrics i Socials Guillem Oliver des de l'any 1989. L'últim número publicat és aquest, dedicat a Santa Tecla i Tarragona, però deixeu-me que us recomani de manera especial un número anterior, que també podeu trobar en versió electrònica a la seva pàgina web. Es tracta del número 45, dedicat precisament al còmic a Tarragona, en el qual hi trobareu la història d'aquest col·lectiu, del col·lectiu de l'Heròpolis, una petita història de com ha evolucionat l'estudi de les vinyetes a Tarragona, o, per exemple, de quina manera es pot relacionar el personatge de Tintín amb la nostra ciutat. Doncs bé, aquestes són les 3 recomanacions que us he fet des de la Batcova. Espero que us animin a que també vosaltres sigueu fans de Tarragona.